Com sempre recordo, el nostre president Joan Soteras i la seva junta directiva ens posen eines per millorar la nostra feina i per millorar el futbol de casa nostra, amb campanyes com les que hem anat veient els últims anys. Nosaltres som els que les hem d'aplicar, i les hem d'aplicar amb coratge, aturant els partits quan els insults o les situacions no siguin les desitjables. No pot ser que nens, nenes, que després seran adults, visquin algunes situacions que es viuen als camps de futbol. I nosaltres som els responsables d'intentar aconseguir el màxim que puguem un millor futbol per a les nostres jugadores i els nostres jugadors. Vuestro ascenso no es solo un reconocimiento al desempeño técnico, sino a la capacidad de liderazgo en el campo que habéis desarrollado. Hoy estamos aquí para celebrarlo y para recordar el esfuerzo que siempre, siempre tiene su recompensa. A veces no llega cuando deseamos, pero llega. Al recibir el posterior galardón, lleváis consigo el compromiso. En aquest acte, la Federació Catalana de Futbol i els comitès d'àrbitres de futbol i futbol sala fan un reconeixement al col·lectiu arbitral català per la tasca que realitza cada cap de setmana en els camps i pavellons d'arreu de Catalunya, representant d'una forma brillant a la institució. El vostre comportament exemplar, coneixement per reconduir situacions compromeses i la gestió comunicativa amb jugadors i tècnics, sumat a la seguretat que demostreu en la presa de decisions, permet que el grau d'incidència sigui mínim. Tots i totes vosaltres contribuïu fermament en l'aplicació dels valors de la Federació Catalana de Futbol. Primer parlem en general, considero que és una gala molt positiva perquè es veu el creixement de la federació tant a l'àmbit nacional com l'autonòmic, i a nivell personal doncs és un plaer estar aquí i haver assolit la màxima categoria, que és un somni, la veritat. Pues la verdad que bastante contento, lo valoro bastante positivamente porque al final yo creo que es una noche muy especial para todos los árbitros, especialmente para reconocer este ascenso que hemos tenido tanto los árbitros de fútbol como de fútbol sala, y personalmente pues la marqué de contento por al final conseguir mi ascenso a segunda B, y es mi tercera vez aquí y la verdad es muy contento. Doncs valoro molt positivament la nit de l'arbitratge. La veritat és que és un reconeixement per tot l'esforç que hem fet durant la temporada. No és gens fàcil, s'ha de treballar molt personalment, però també en grup, i el fet doncs que ens facin aquests actes i que ens valorin tan positivament aquest esforç, que ens donin com aquest premi, no? Aquest moment nostre, per dir-ho així, doncs la veritat és que s'agraeix i donen ganes de continuar endavant i seguir doncs complint els objectius que ens anem marcant. Bé, tot un honor sempre venir aquí a la nit de l'arbitratge català, retrobar-se al final amb els companys que estàs compartint categoria, ja sigui aquest any o en els anys anteriors, recordatori de tota la temporada final, dels sacrificis que has fet, tots els camps que has passat, veure fins i tot també els informadors que et valoren, i bé, emocions al final, amb felicitat, amb orgull, i és una nit especial. Veros a todos hoy aquí, emocionados, recordándolos, me hace constatar que, aunque ya no esté junto a nosotros, su recuerdo y su labor han dejado una huella tan grande en tantas personas que parte de él se ha quedado aquí, repartido entre todos para siempre. Gracias.